La Factoria d'Arts Escèniques de Banyoles acull aquest cap de setmana l'estrena de Primera Persona, un espectacle immersiu dirigit per Albert Olives Ugas i creat conjuntament amb l'intèrpret Adrià Vinyes. Es tracta d'una peça ballada de teatre físic pensada per fer-se davant un nombre reduït d'espectadors que escoltaran la música i el so de l'espectacle a través d'auriculars. De fet, el públic queda immers dins l'obra ja des de que arriba a la factoria, on són rebuts a una avantsala i acompanyats un a un fins als seients assignats. Un cop asseguts a la cadira, el públic queda integrat dins l'espectacle com un passatger més d'aquesta aventura, gràcies a una posada en escena immersiva a través de la il·luminació, els efectes visuals i sonors, l'ambientació i fins i tot la disposició dels seients. D'aquesta manera, cada espectador viurà una experiència feta a mida amb estímuls sonors que el faran sentir identificat amb el missatge del projecte i el convidaran a viure el muntatge en primera persona. Adrià Vinyes interpreta a través de dansa i teatre físic un viatge interestel·lar per descobrir altres mons. La música només se sent a través dels auriculars, de manera que si l'espectador se'ls treu només trobarà silenci, com si estigués a l'espai. Aquesta idea de soledat i aïllament va néixer de l'experiència del propi director de l'espectacle, després d'un ingrés hospitalari a la UCI a causa de la Covid. La idea aquesta també de la intimitat, no? Aquest espectacle neix de que jo ara ja fa justament un any vaig estar ingressat per la Covid i una mica això de l'aïllament dels hospitals, de que està sol allà, els hospitals, recordem, estaven o encara estan aïllats, que no pots rebre visites ni res, una mica la idea d'això d'entrar doncs, a la UCI amb aquella soledat era una mica el que ens va transmetre la idea d'aquest aïllament, d'aquesta singularitat de viure l'espectacle tu en primera persona, que es diu Primera Persona. Primera Persona és una producció de Sísmica, d'Espectacles i Punt Produccions amb la col·laboració de l'Ajuntament de Banyoles i s'estrenarà amb 7 funcions els dies 28, 29 i 30 de gener a la Factoria d'Arts Escèniques de Banyoles. De fet, només queden entrades per la sessió de 12:45 del migdia del diumenge 30 de gener i es poden comprar a través de la pàgina web de Cultura de l'Ajuntament de Banyoles.